La calzotada 2017. A veure, aquí tenim el Josep Maria. Què feu vosaltres? Expliqueu la vostra feina. Núria. A veure, jo controlo que els calçots estiguin ben cuits i que després es puguin menjar fàcilment. Molt bé. I com se tallen? No es tallen. Aquí... Olivar, 2, 4, 6. Explica'm, Marion, què fas tu? Quina és la teva feina? Jo vigilo que no es cremin massa. Vaig tirant un per un. Un per un? Bueno. Perquè no tenim les grelles per girar de cop, eh? Una màscara pel dut, però... Sí, molt bé. Artur, explica'ns. Nosaltres vigilem que en Marius no se'ls menja. Això és important, eh? A veure si... Molt bé. Nico, porta'm un cafè, tio. Ah, quin fum. Com va per aquí? Expliqueu-me. Tots són de control. Tots són de control. Ja, això és la carena, no? Ja? Molt bé. Aquí... No, mirem a veure el Jordi. Jordi, explica'ns. Explica'ns què fas. Jo, eh? Com que res? Què estàs preparant? Jo estic escalfant, tinc fred. Tens fred? Ah, sí, bueno, clar. Aprofitant els recursos del casal. Molt bé, exacte. Molt bé. Uf. Valerie, et ton treball, c'est quoi? Ah, compte, ah, oui, c'est important. Tu as beaucoup pour compte. Jusqu'à 12 ou jusqu'à 1000, je pense qu'il y a 1000. Ok. Hola, estem fent aquí un vídeo. De vint, com s'ha de fer la gent ara que els hi haig de donar jo un tiquet per les begudes o què? No, control, ara t'ho explicaré, controlarem la llista aquí. Sí. Ara t'ho explicaré. Va, doncs explica'm. Ara vinc. Aquí és el grup de taules. Dieu hola. Estem fent aquí un petit vídeo. Quina és la vostra feina? Què esteu fent aquí? No, estic jubilat ja. Estan jubilats? No, però aquí la calçotada, que esteu preparant les taules. Fa temps que ja estem jubilats. Ah, bueno. Molt bé. Molt bé. Aquí estem fent un vídeo. Quina és la vostra feina de la calçotada? Fer cafè. Fer cafè. Molt bé. Jo faig la tomata, ah, el pan bé. Tomata. Carai, però abans he parat la taula de les samarretes. Molt jo bé. Jo soc multiusos. Multi. I he fet calçots. Sí. Mare. Aquí veniu de França, no? Veniu de França. Mare de Déu. Sí. Molt bé. Quants calçots hi ha aquí? Pues no sé, devem portar coient 500, no? No, però en aquesta graella, que n'hi ha 30 i 30 o quants n'hi ha? 30 i 30, 60. Molt bé. Això ja és producció, no? Ja... És industrial, ja és industrial, això, eh? Molt bé. Carai. I tot això l'usant. Què passa? Per què rieu? No, perquè no està... És visualment. Visualment no, és... Per saber si estan fets o què, sí, què dieu. Sí, sí, sí. Clar, bueno, aquí és això... Aquí és una altra això és intuïció. Aquí és una altra estil. És una tècnica diferent. És una tècnica de cocció diferent. Què hi diuen els de Lleida? Oh. Me estic plorant i tot. De l'emoció. Sí, sí, d'emoció. El Jordi plora. Què diu el Jordi? El segon Jordi, que tot anirà bé. L'altre no plora. Ai, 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 ai. Cuidao, cuidao. D'on venen aquests sarments, Josep Maria? Pues no me recordo on vam anar a buscar. Ostres. A Belmont, no? Belmont. Mare de Déu. Molt bé. I hòstia, grava'm aquí. Espera, aguanta'm el mòbil. Que surto jo. Clar, que jo també surto. Espera.
I tu, jo no faig res. Jo només miro que la gent ho faci bé, sí. I si no ho fan bé, amb el llàtic i ja està. El David és el nostre CEO, el gentil organitzador, sí. Que ha fet una feina sí. Extraordinària i li faig un petó. Oh, moltes gràcies. I amb moltes cagarines, eh? Amb moltes cagarines. Vinga. La basura? Sí.